les 11 del matí s'iniciava l'ofici solemne concelebrat, una cerimònia molt arrelada a Vallirana, a la qual els vilatans acudeixen per venerar Sant Sebastià i renovar el vot de poble en agraïment del seu gran prodigi en salvar el municipi de la pesta de còlera el 1854. Una missa molt simbòlica que va acabar amb el lliurament i la venda de panets. L'acte de celebració de la Diada de Sant Sebastià va continuar a la sortida de l'ofici solemne amb la música instrumental de la Cobla del Baix Llobregat, que va oferir unes peces en honor del sant. La Gran Traca va donar pas a l'inici de la cercavila, que un any més va comptar amb una gran participació ciutadana. La Cobla del Baix Llobregat va ser l'encarregada d'encapçalar la cercavila, seguida de la bandera del sant i de tots els estens.
La diada d'enguany va finalitzar com és tradició al Casino Vallgiranenc, on la festa va continuar amb una ballada de sardanes organitzada pel grup Espigues d'Or amb la col·laboració de Caixa Penedès i la Regidoria de Dinàmiques Culturals i Turisme de l'Ajuntament.